Aquest matí s'ha celebrat al Palau de la Generalitat el lliurament dels Premis Turisme Comunitat Valenciana, uns guardons que han reconegut la tasca de l'Associació Provincial d'Empresaris d'Hostaleria d'Alacant, Fevitur, Gran Hotel Sol i Mar de Calp, ZT Hotels, Saó Viajes Naturales, Vicente Climent Llorca i Eduardo Fallos. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha destacat que la Comunitat Valenciana aposta per un model turístic sostenible, a més de responsable, innovador i accessible. Aquests valors inspiraran la concessió, a partir de l'any que ve, d'un nou premi, destinat a reconèixer la responsabilitat i la sostenibilitat entre visitants i turistes. El turismo es, se ha dicho con rotundidad por parte del secretario autonómico, es capital central nuclear en nuestra economía. Pero es más que un hecho económico, tiene que ver también con un hecho vocacional. Aprobamos el año pasado la Ley de Turismo, Ocio y Hospitalidad. La primera ley de turismo que adjetiva, subraya la hospitalidad. En aquest sentit, s'ha referit a l'hospitalitat com molt més que un valor econòmic quantificable associat a la qualitat d'un producte turístic i ha afirmat que es tracta d'una virtut universal, capital per entendre la història humana. Per part seva, el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, ha destacat el sacrifici dels agents del sector turístic i el seu bon treball per tal de fer de l'hospitalitat la senya d'identitat del turisme valencià.